Seria molt greu que us poséssiu en un embolic. Vos sabeu, coses que ara ens voleu amagar, i el silenci us portarà greus conseqüències. Heu de saber que la vostra germana ens ho ha contat tot abans. Tot el que va passar aquella nit, la nit dels dimonis, com vos dieu. La vostra germana ha reconegut els crims i ens ha dit que vos també hi vau prendre part, que la vau ajudar. Això ha dit aquella fernaca! No us cregueu ni un pèl, eh? Més falsa que l'ànima de Judes. I la cosa va anar així. Jo no em vaig moure d'allà en tota la santa tarda. T'ho juro, nena. Ja era ben de nit quan van arribar ells dos. Acalorats, nerviosos, empastifats de sang fins a les orelles. I jo que els dic? Jesús de Cristo, que us ha massat? Que us heu embatossat amb un porc fer? I ell, més serio que una trunfa? Cago en lo cap de Déu, amb una porcellada de porcs que ens hem tingut. Però tu no m'has vist aquesta nit, ho entens, oi? Si xerres, et faré la mateixa feina que els porcs. I va fotre el cap de seguida, sense sopar ni res. La xica, igual que ell, despentinada, la brusa tacada de sang, feta un ex-homo. Em va donar la brusa i em va dir que li rentés de seguida. I en acabat, es va treure les espardenyes i les va colgar de cendre a la cendrera. Em va dir que l'endemà vindrien els civils i que em farien preguntes i que no digués res que el que havia vist. Encara que et mati, Quima! Doncs així va anar la cosa. M'has de creure, nena, t'ho juro pels Sant Dolors de Maria Santissimeta. Ho veieu, dona, com ho sabíeu. No us passarà res de dolent. Jo us ho garanteixo.